El camí de Folgueroles a Vic, aquella hora de trajecte d'anada i una altra de tornada, es va transformar per en Cinto i la colla en l'espai i el temps dels seus jocs i dels seus somnis també, quan contemplava el paisatge, l'alba i el crepuscle, amb tot el cercle de muntanyes envoltant la plana, i ell, el seu esperit, els seus ulls escapant-se cap al cel, sortint d'aquell clot i enlairant-se, entre les vetes de color lila que a les matinades, sobretot a la primavera, encenien les serres i les muntanyes. Quan arribaven a Vic, el sol ja escampava els rajos pel món, i si durant la nit havia bufat vent del nord, la claredat de l'atmosfera era tan diàfana que convertia els petits turons empresonats al clos de la plana en prats de verdor rutilant, dolces sinuositats d'un paradís perdut, com dibuixat per la mà divina del mateix Déu, amb tots aquells turonets coronats per petites ermites que esclataven com nuvolets caiguts del cel. A en Cinto sempre el va fascinar l'espectacle de la natura, el commovia, i encara que no sabia ben bé per què, era com una força d'atracció hipnòtica, superior, que el connectava amb les fonts telúriques, i era d'allà que agafava la força per fer volar la seva poderosa imaginació. Les tronades, les postes de sol, qualsevol fenomen de la natura, el somia en un estat d'abstracció i de contemplació de la natura. Els seus amics, els nois que l'acompanyaven durant el trajecte, ja ho sabien. Era el seu punt feble. En Cinto sempre tenia resposta per a tot. Feia anar el bastó a la mínima. Era impulsiu, violent, però de tant en tant es quedava quiet, contemplant el cel, com transportat a un altre món, i aleshores els amics respiraven i se'n burlaven una mica. Ja se'n va docar un altre cop. Què li passa? No ho sabem. Per mi, que deu ser mig bruixot. Calla, que si et sent, t'obrirà el cap. Que es desperta. I quan en Cinto tornava en si d'aquell èxtasi involuntari que li havia provocat un núvol grandiós i blanc com la llet, que es desfeia i adoptava formes estranyes, tots els nois l'observaven en silenci, amb veneració, sense comprendre res, i aleshores ell assenyalava el camí amb el bastó i reprenia la marxa.